el que faig fent el foraster, és a dir, anar en poblets petits, però sense càmeres. A veure, m'agradaria viure a Sant Feliu de Buixalleu, que és el meu poble, i que hi he viscut molts anys, però que ara per feina doncs, no hi visc, i sé que hi tornaré. M'agradaria conèixer els meus avantpassats, és a dir, els meus, és a dir, tornar a l'any 1700 i veure els Masferrer, és a dir, que són els meus avis, no sé com es diria, a veure d'on vinc jo. Un sopar amb els meus avantpassats, això m'encantaria. Mira, doncs m'agradaria tenir el do de la omnipresència. És un superpoder, no? Omnipresència. És a dir, que ara estic aquí, però també pogués estar en un altre lloc. I això aniria molt bé. Seria una passada. Ben claríssim, la cabra. La cabra. Explico el perquè. Jo em dic Quim Masferrer Cabra. I això ha fet que sempre tingui una debilitat cap a aquest animal, cap a les cabres. I també m'identifico perquè les cabres salvatges, les cabres de muntanya, són molt solitàries, viuen en llocs molt abruptes i necessiten tenir molta supervivència a sobre perquè el seu medi, el seu entorn és molt difícil. I llavors a mi sempre m'ha agradat moure'm per aquí. I sóc una mica cabra, una mica boig, com una cabra. Mira, jo crec que tots tenim la nostra vida, que és el nostre camí, que en definitiva ens s'assemblen molt, perquè tots tenim les mateixes necessitats, els mateixos reptes, les mateixes decepcions, les mateixes tristeses, no? I tots tenim el nostre camí, per tant, posaria, relacionant-ho amb un tema que m'agrada molt de Frank Sinatra, My Way. El descobrir, a vegades... Per això m'agrada molt viatjar i anar i conèixer gent, perquè descobreixes coses noves. Quan ets petit ho descobreixes tot. És a dir, un dia descobreixes el gust del tomata, un altre dia descobreixes la neu, un altre dia descobreixes el fred, que has d'anar a col·le, tot és descobrir. I quan et fas gran, clar, vas coneixent moltes coses i que a vegades és més difícil descobrir coses. La llibertat és poder exercir el dret a decidir en tot moment. Per mi ara mateix el que m'acosta més a la llibertat és els escenaris. És a dir, quan estic a dalt de l'escenari allà em sento molt lliure. I m'agradaria que a la vida real també et sentissis lliure. Però aquest no en tinc ni idea és el que em va fer que fes aquest espectacle. Perquè jo crec que t'hi has de trobar. És a dir, si no t'hi trobes en una situació d'aquestes, pots dir moltes coses, però si no t'hi trobes és molt difícil. Soc molt de teatre, m'agrada molt el teatre. El que passa és que bé, el llenguatge que utilitzes des del teatre pot tenir diferents vessants, és a dir, o radiofònica o televisiva, i m'agrada molt la televisió, però jo que et diguéssim, n'has de triar un, Quim, jo em quedo amb els escenaris de teatre. Hola, soc en Quim Masferrer i soc en el camerino del gran Pepe Rubianes, la sala Pepe Rubianes del Club Capitol, que estic molt content de ser aquí. A més, en Pepe el vaig conèixer molt i compartir en aquest espai que ell va ser aquí, doncs, ostres, em fa molt feliç. I què hi estic fent aquí? Hi estic fent el meu espectacle Temps, en el que intento respondre amb una pregunta que aparentment és molt fàcil però que és molt difícil de respondre. Què faries si et quedessin 90 minuts de vida? No sé, si vols venir a escoltar el que jo tinc ganes d'explicar del que faria si em quedessin 90 minuts de vida, i així potser tu preguntes què és el que faria si em quedessin només 90 minuts de vida, que espero que no t'hi trobis mai, em trobaràs aquí. Sala Pepe Rubianes, Club Capitol, en l'espectacle Temps.